Bueno, el primer és que la pel·lícula està basada en dos, inclús en tres llibres de l'Emili Teixidor. Llavors, clar, Pa Negre és una part de la pel·lícula, diguéssim, però després hi ha Retrat d'un assassí d'ocells, que és una altra part. És un altre llibre que també està inclòs a la pel·lícula, es va fer com una mena de mix. Llavors, sobre això hi va haver bastantes preguntes i bastantes coses, perquè, clar, al llegir-se el llibre, doncs, van veure que no quadrava ben bé la història amb el que es veia a la pel·lícula. I per això hi va haver una mica de debat. Home, Pa Negre és una molt bona pel·lícula. És una bona pinzellada en el currículum. Una pel·lícula que s'han dut molts premis, ja no només per això, sinó a nivell internacional, ha anat a molts festivals i moltes coses que són interessants per una carrera. Home, el Ferriol era força complicat, perquè treballa amb una dualitat, no? Al principi sembla que és molt bo, després resulta que és el més dolent de tots. Vam estar treballant moltíssim amb l'Agustí, hi va haver un parell de mesos d'assajos, que és una cosa que en cinema es fa molt poc, que només ho fa l'Agustí. Jo aquesta és la tercera pel·lícula que faig amb l'Agustí, ja sé com treballa i llavors doncs m'entenc força bé amb ell. I a base de treball i d'assaig doncs, va anar sortint tota la pel·lícula. És una pel·lícula històrica, doncs t'has de posar una mica en aquell moment. Això sempre és força complicat perquè moltes coses quotidianes, no?, d'avui en dia, doncs, que llavors no es feien i que d'altres que hem oblidat. Sempre mires de treballar una mica intentant aproximar-te al màxim a la realitat. Quan és en una pel·lícula històrica es fa més difícil, però bueno. Però no tinc preferència per un mitjà o un altre. Cadascun et permet de fer unes coses diferents i de treballar d'una manera que són totalment diferents, són tres mitjans que no tenen res a veure l'un amb l'altre. Ajuda força a sortir per la tele. Sobretot si has de treballar fent teatre o així, si surts a la tele, les productores de teatre i aquestes coses, doncs és una mica publicitat encoberta el que els hi estàs fent, no? I per això busquen gent que sigui una mica mediàtica perquè els hi ompli el teatre. En cinema, per exemple, no hi ha absolutament cap diferència. De fet, molts dels tècnics i hi ha una gran escola de cinema, que és l'SCAC, per exemple, que és d'aquí, de Catalunya. A nivell de material i de recursos no hi ha absolutament cap diferència. Hi ha més diferència a nivell econòmic. Allà doncs, tenen més potencial, les sèries estatals doncs, clar, es veuen arreu d'Espanya, hi aboquen més diners i això en el resultat final doncs, també es nota. No? Però aquí trobo que fem coses amb molt bons productes i molt bona qualitat. De fet, es venen arreu del món les pel·lícules que fem aquí. Les pel·lícules, les sèries i les obres de teatre també se'n van a festivals arreu. Vull dir que hi ha un molt bon nivell. Els actors és sempre una mica complicat parlar de projectes de futur. Ara mateix estem esperant si fem segona temporada de Gran Nord, espero que sí. Després també hi ha una cosa per principis de l'any que ve pel Nacional, amb el Josep Maria Mestres, amb la Carme Portacelli, que acabem d'acabar la nostra classe, doncs també hi ha una funció cap a mitjans de l'any que ve que segurament la tirarem endavant i això ja és moltíssim, venint de la meva feina, que normalment quan acabes una feina és una incertesa que no saps mai què passarà. No? És una de les coses més complicades de la feina d'actor, és aquesta volatilitat del treball. No, mira, jo vaig venir aquí al Penedès per un amic que vaig començar visquent al Pla del Penedès i després vam trobar una masia molt maca aquí i ens vam instal·lar aquí amb la canalla i sí, està molt bé. I aquí estem. Sí, vaig estar visquent 10 anys a Barcelona i llavors, doncs, de cop i volta doncs, va venir un fill i ara ja en tinc dos. I vam pensar que la ciutat doncs, és un medi força esquerp pels nens i per nosaltres també, el soroll i aquesta mena de viure sense viure amb aquestes presses i metros i històries i tot això no, doncs no ens agradava massa i vam decidir triar una vida una mica més tranquil·la.